Benvinguts novament al Xarxamoc. Avui ens acompanya el doctor Joaquim Maria Puyal, periodista de professió, per a conversar sobre els llenguatges d'especialitat i els mitjans de comunicació. Tots coneixem en Joaquim Maria Puyal perquè en realitat el sentim com de casa. Des de l'any 76 s'esgola per les zones de la ràdio fins a les nostres llars amb retransmissions molt emocionants dels partits del Barça. Retransmissions fetes en la nostra llengua. Aquestes retransmissions tenen una característica especial: el tractament acurat, podríem dir que amorós, si em permets, del llenguatge. I sobretot i lògicament en relació amb un llenguatge d'especialitat en concret, el llenguatge d'especialitat de l'esport. No debades, en Joaquim Maria Puyal és doctor en Lingüística per la Universitat de Barcelona amb la tesi Elements per a l'anàlisi del discurs de la televisió, organització, fiabilitat, producció. Així mateix és membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Per tant, en Joaquim Maria Puyal ara és a les dues bandes de la moneda de la llengua, per dir-ho d'alguna manera. Normativitza amb l'IEC i normalitza amb la difusió dels termes a la ràdio. Pensem que no hi ha millor especialista per a parlar-nos del llenguatge d'especialitat. Així que, de cor, agraïts per la visita. La pregunta que li volíem formular per al nostre alumnat i el Xarxamoc és: quina tasca fan els mitjans de comunicació en la divulgació dels llenguatges d'especialitat? Moltes gràcies per aquesta presentació i una salutació i una abraçada per tots els alumnes i per totes les persones interessades en aquestes qüestions. No tenim gaire estona i, per tant, tampoc puc elaborar una teoria gaire consistent, però potser sí marcar algunes idees bàsiques. Els mitjans de comunicació ens hem d'adreçar a un gran públic. Per tant, ens hem de fer entenedors a un gran públic. Hem de valorar molt l'aspecte pràctic de la tria lingüística. Els mitjans de comunicació conformen llenguatge, però també reflecteixen llenguatge. És a dir, no poden ignorar un ús lingüístic habitual al carrer i des d'aquest punt de vista tampoc poden apartar-se o negar-se a la influència dels modismes i a la influència de totes aquelles innovacions que la tecnologia, en qualsevol àmbit, ens aporta atesa la seva imparable evolució. Amb tot això vull dir que trobaríem un poquet de tot. Naturalment, tampoc trobaríem els mateixos registres i els mateixos criteris en el terreny de la informació general que en el terreny de la informació específica, del que serien els suplements de cultura o els suplements de tecnologia, o fins i tot els suplements de negoci dels diversos mitjans, tan influïts pels anglicismes, sobretot, que expliquen l'evolució i l'estat actual d'aquestes matèries. Pel que fa específicament al terreny del llenguatge d'especialitat que jo he treballat més, és el llenguatge del món de l'esport i encara més específicament el llenguatge del món del futbol. Però també és cert que, atès que jo vaig participar molt directament als inicis de TV3 i de Catalunya Ràdio, hem hagut de resoldre bastantes situacions expressives i bastantes necessitats comunicatives derivades de la influència de l'anglès i, en canvi, perfectament adaptables, de l'anglès o del castellà, en canvi, perfectament adaptables a la nostra llengua. Davant meu, en aquest moment, hi ha un professional que aguanta un micròfon a través del qual vostès em poden sentir. Ell aguanta un micròfon de mà que té un cable. A vegades, però, hi ha micròfons que no tenen cable. Històricament, d'aquests micròfons se'n deien inalàmbrics, però aquesta era una barbaritat en català, atès que no tenim cap alambre en català. Nosaltres vam proposar dir-ne micròfons autònoms. Ja entenc que no estem parlant pròpiament d'un llenguatge d'especialització, però en certa manera ens acostem a la voluntat, a vegades, de mirar de revisar si dintre de les pròpies fonts no tenim solucions alternatives a allò que no s'hauria d'imposar innecessàriament. Estic parlant de calcs, de préstecs, d'influències d'altres llengües, de la superposició o de la substitució, un fenomen duríssim per l'idioma, però que també afecta molt específicament això que en diem l'especialitat professional en l'àmbit de la televisió. Quan parlem de futbol, parlem d'un problema molt més complex, perquè el futbol arriba a finals del segle XIX i el practiquen pràcticament només anglesos. Això vol dir que quan arriba a les nostres contrades, les expressions en anglès són les expressions que, com en tants altres àmbits de l'esport, també ha passat al golf, també ha passat al bàsquet,
se'ns fan avinents en una llengua que ens porta ja un munt de solucions en aquesta mateixa llengua. A les cròniques periodístiques de començaments del segle XX de diaris escrits en català, parlo de La Veu de Catalunya o parlo del Xut, es troba molt sovint paraules angleses incorporades a la crònica. Es parla del referee, es parla del linesman, es parla del score, es parla del back, amb tota naturalitat. La voluntat d'adaptar aquesta terminologia i en el seu cas de substituir-la per l'equivalent català corresponent fa que ja en els anys 30 trobem algunes expressions familiaritzades. En alguns casos per l'evolució. Així, per exemple, del referee es passa directament a refli, R-E-F-L-I. I del off-site es passa directament al or-site. També neixen expressions alternatives de l'estil del fora de joc o de l'estil de l'àrbitre o de l'estil del marcador per score. En canvi, es mantenen invariables d'altres, com per exemple corna, catalanitzat, no en la forma escrita, corner, però sí en la forma oral, que es manté fins avui dia, tot i l'intent d'alguns d'incorporar l'esquina o cantonada. L'esquina ha fet fortuna en castellà, però la sacada de cantonada no ha fet gaire fortuna en català. L'evolució és molt diversa i a mesura que anem avançant i a mesura que també el terreny de l'esport i de la preparació física de l'esport avança, ens trobem amb noves necessitats expressives, derivades, per exemple, de la recuperació de les lesions. Ara es parla del taping i és inevitable parlar del taping. És més, si un no fa taping no es pot curar d'una lesió. Davant de tot aquest conjunt de circumstàncies, cal tenir present des del meu punt de vista algunes idees que ens poden ajudar a sortir de l'atzucac. La primera, no deixa de ser comunicatius. La segona, sempre que hi hagi una solució normativa, mirar de tenir-la present. La tercera, quan hàgim d'inventar, mirar d'inventar d'una manera tan pròxima a la norma. I la quarta, quan l'anglicisme o el llenguatge consolidat per l'ús general és imparable, admetre que les coses són així. Moltíssimes gràcies.